Seguim en Festalent. Això és un no parar. Sí, perquè ja coneixem els estrellats, Llibert Espuny, Manuel Pato i Lucía López. Però ara toca triar els següents candidats. Mare meua, la de propostes que ens heu enviat. Vinga, va, anem a per més talent en el primer festival digital d'Apunt. Dóna-li al play. Espectacular. Ostres, són moltes, que guai. Els passos prohibidos, eh? Uau. Ostres, ho sent, ho sent. Se ho creu. Bon tempo. Toma. Quina energia. L'outfit a mi ja m'ha guanyat. Mira, un volant i tot. Però està bé d'artística, no? Jo em cabria. Uau! Para. Un moment. Però quin flow és este? Jo ja ho tinc clar. Necessito un equip potent i vull l'energia dels Tiger Natch. Molt bé, molt bona elecció. Però jo vull veure la resta de candidats. Més vídeos, per favor. Molt. Mira. Guitarra, bateria. Violí, també. Me flipa. Uau, quina veu més bonica. Bozarrón. I toca el piano, també, no? Li sono, ixa trompeta sona. I un trino i tot ha fet. Si me voy, me extrañaría si me Que guai. M'agrada molt el timbre. Què? Que tanto cantaste desde en el violí. Yo I en ya. ulleres de sol. Yo ya. Mira, Xulo, veus com i tot. queden les dues veus molt xules. Què? Ho tens clar? Ho tinc claríssim. Com que jo toco el violí, Ah, sí? clar, els xiquets i xiquetes de la Petit Band m'han tocat la fibra. Així que jo crec que anem a fer un combo molt xulo. Sí que molen, sí. Ei, la resta de candidats, recordeu que això no s'ha acabat. Talent vos en sobra i encara queden 4 places. Tiger Natch i la Petit Band. Prepareu-vos, que esta setmana anem a conèixer-vos. I així està de moment El cartell de Festalent.